L'accés al Pou Clar serà controlat als mesos de juliol i agost a través d'una aplicació de reserva gratuïta, tot amb l'objectiu d'evitar les aglomeracions dels últims anys i preservar així el paratge natural. Bàsicament del que es tractava era d'aprofitar una iniciativa ciutadana, en aquest cas una iniciativa de l'Ontinyent Participa, en primer lloc per a complir amb allò que era un mandat de la ciutadania i per tant ficar en marxa un projecte que ens permeta d'alguna manera protegir al màxim el nostre paratge natural més estimat i al mateix temps jo crec que donar un pas més tractant d'abordar aquelles problemàtiques que ja ens són sobradament conegudes, no? El sistema de control d'accés i reserves, que està encara ultimant-se, inclourà la limitació de 250 persones simultànies i 900 al llarg del mateix dia. Doncs anem a crear una app de reserva per a que la gent sàpiga que si no té reserva doncs possiblement no podrà entrar. Aquesta mateixa app facilitarà que la gent no tingui pugui reservar en més antelació i la gent que vinga de fora doncs, que ho tinga que fer a lo millor en menys antelació. Aquest nou sistema s'ha presentat al veïnat de la zona, juntant altres accions incloses en el nou projecte de millora de la senyalització i infraestructures al paratge, potenciant apropar-se a peu i canviant el tipus de visitant del Pou Clar. Hem preparat unes trocotetes casetes d'informació que quan s'acaben la temporada les podem retirar, de manera que l'Ajuntament disposarà de 3 persones per al control d'accessos i de manera que quan el baixa, en aquest panell d'ací, per si està vigilant en altra zona, doncs pugui aparèixer la informació. Qualsevol persona que arribi la pot llegir i identificar-ho, estiga el vigilant o no. Hem posat el servei d'Ontibici que arribarà fins al Camí de l'Alba. Els caps de setmana dels mesos de juliol i agost posarem un servei d'autobús urbà. L'autobús urbà pujarà fins a un punt, seran 2 viatges de matí i 2 de vesprada, però perquè la gent pugui pujar i tornar-se'n a casa després si vol. Diverses accions amb les quals cuidar, respectar i estimar una autèntica joia natural. Som conscients de que al principi no va ser senzill, que al principi probablement molts dels problemes que visquerem l'any passat van a repetir-se i el que intentarem és atajar-los abans perquè esta vegada tenim més ferramentes que podíem tindre el passat any. Sobretot, com vos dic, ficar-nos a la vostra disposició perquè aquest dia a dia sigui el més senzill i el més còmode per a tots.